I tenim, també compartim preocupació. Compartim preocupació per una altra qüestió. Fixeu-vos quin és el debat o un dels debats que tenim avui sobre la taula. I n'estem molt i molt preocupats. Ara resulta que ens acaben de dir, quina televisió podem mirar i quina televisió no podem mirar. Fixeu-vos, ens acaben de dir quina televisió podem mirar i quines no podem mirar. I no només això, que ens han dit a quines hores les podem mirar o no les podem mirar, aquestes televisions. Ens han dit a veure el que hem de fer amb el comandament de televisió a dintre les nostres llars. On s'és vist això en un país de qualitat democràtica? Quin coi de país farem si ens han de dictar des de determinades instàncies a veure quina televisió podem veure i a quines hores les podem veure i a quines hores no les podem veure? Com pot algú que el que predica és un país de qualitat i un país de qualitat democràtica i un país nou, com pot algú que predica això dir-nos què podem mirar i què no podem mirar, dir-nos què podem llegir i què no podem llegir, interpretar allò que llegim, allò que entenem i allò que seguim de tots els mandataris europeus? Com estem fent el país? Doncs molt bé, els uns i els altres els diem, escolteu, oblideu-vos de nosaltres. Oblideu-vos de nosaltres, no ens posarem a la cua perquè ens retransmeteu no sé quin acte el diumenge que ve a la tarda enllaunat d'un acte del dematí. Oblideu-vos de nosaltres, oblideu-vos-en. I nosaltres a la nostra, a defensar un país plural, a defensar que totes les veus d'aquest país es puguin sentir, a defensar la diversitat del nostre poble, a defensar que som un sol poble. Pensem com pensem i tinguem l'horitzó nacional que tinguem i per descomptat vinguem d'on vingueu. I no ens hi trobareu a Unió amb aquestes bregues. No ens hi trobareu. I serem ferms i defensarem amb fermesa la necessitat imperiosa que tenim com a país, com a ciutadans i sobretot com a responsables polítics de dir prou a la divisió d'aquest poble. I diem a totes aquelles persones que ens han acompanyat i aquelles persones que ara veuen Unió com una força política que apareix, que fa bandera del seny, que fa bandera del diàleg, que han vist i que s'han vist frustrades moltes vegades doncs, amb com ha anat l'evolució de les formacions polítiques i d'allò que han anat fent des de les institucions, els diem a aquelles persones que doncs, tradicionalment havien fet costat una Convergència i Unió que ha desaparegut, que aquí queda Unió, que aquí hi ha Unió, que recull el testimoni d'una manera de fer dialogant, d'una manera de fer pactista, d'una manera de fer que és essencialment bona pel nostre país, que és bona per Catalunya. I també volem fer un crit. Aquelles persones que potser ja van al seu dia deixar-nos de votar, com a Convergència i Unió, ja han vist en altres formacions polítiques la possibilitat doncs, de arreglar algunes coses. I potser alguns han vist fins i tot en l'expressió de Ciutadans, home, mira, aquests són simpàtics, són joves, són reformistes. Ciutadans ha nascut, i ho diem amb aquesta claretat, per fer-nos mal en allò més íntim que és la nostra llengua. Per fer-nos mal en qüestions essencialment nostres, que ens vertebren, que ens donen cohesió social. I en aquests els diem, escolteu, aquesta gent que havia abandonat en el seu dia el vot a Convergència i Unió i que vagava d'alguna manera o que es veia abocat a l'abstenció o altres formacions polítiques com la que ara us esmentava, els diem, nosaltres estem aquí precisament perquè som molt conscients que hi ha un espai, que hi ha un espai sociològic, que hi ha un espai que existeix, que és l'espai de la moderació, que no vol dir de la renúncia, que és l'espai de tocar de peus a terra, que és l'espai de pensar en el país, però de pensar també en les persones, perquè el país al capdavall és la suma d'aquestes persones, la suma d'aquestes famílies. I que, per tant, és clar que ens ocuparem del país, però ens ocuparem també, i amb igual intensitat, de la feina, que és el més important, dels serveis socials, de tenir un suport veritable i efectiu a les famílies. I aquesta és la nostra proposta. Això és el que portem en la nostra cartera, en aquest camí, doncs, que estic segur que ens portarà, evidentment, al Parlament de Catalunya a les eleccions del proper dia 27. Ningú ens regalarà res. Ningú ens va dir que això fos fàcil. Però actuem d'acord amb la nostra consciència. Actuem d'acord amb la nostra manera de ser. Actuem d'acord amb allò que som com a partit. Actuem d'acord amb les nostres arrels. I això és el que ens dona la veritable força. No us equivoqueu. No us equivoqueu i no us preocupeu pel que diguin els uns o diguin els altres. Anem molt bé, perquè som incòmodes els uns i els altres. La qual cosa vol dir que no som ni immobilistes ni som rupturistes. Nosaltres anem pel camí del diàleg, pel camí de la concòrdia, pel camí de trobar solucions.
Per tant, amigues i amics, per bé que aquest l'haguem qualificat de mítin final a la demarcació de Tarragona, això no és el final en absolut. Ens queden encara molts dies, Anna, companys de la candidatura, en queden encara molts i molts dies per treballar, per arribar arran i arreu, per arribar a tots els pobles d'aquesta demarcació i per explicar el que som, el que proposem, la gent de concòrdia, la gent del diàleg, la gent que és capaç de seure's tant se val amb uns com els altres, no perquè ens facin indiferents els uns o els altres, sinó perquè en tenim la voluntat, perquè en tenim la capacitat i perquè en tenim l'orgull de poder servir, en definitiva, aquest poble des d'allò que som, Unió Democràtica de Catalunya, una força que ve de lluny, però sobretot, sobretot, una força que anirà molt enllà en el servei al nostre país. Visca Unió i visca Catalunya. No.